Hola, soc l'Aitor Martínez Fantou, autor del TFG, anàlisi del bloqueig directe a la Copa del Rei ACB de bàsquet 2022. El bloqueig directe és l'acció de joc més utilitzada al bàsquet professional actual i l'objectiu de la meva investigació va ser observar les tàctiques que els entrenadors dels 8 equips classificats dissenyaven per generar avantatges en atac i minimitzar els danys defensius que aquest procediment pot generar. Es va utilitzar la metodologia observacional amb una mostra de 7 partits i un total de 1.256 bloquejos directes jugats. Es va crear un instrument d'observació ad hoc i les dades van ser analitzades mitjançant estadística descriptiva. 3 consideracions respecte als resultats. 1. L'ús. Més del 57% de les finalitzacions de tota la competició van ser precedides d'un bloqueig directe. 2. Eficàcia. L'equip guanyador de la competició va ser l'equip amb major eficàcia ofensiva generada d'aquest procediment. I 3. A nivell més tàctic, destacar que les tàctiques defensives dels entrenadors tendien a ser conservadores, concedint la responsabilitat del tir al portador de la pilota. Hipotetitzo perquè es considerava un tir de més baix percentatge que el possible tir dels tiradors a peus parats des del perímetre. No vull acabar aquest vídeo sense agrair al meu tutor del TFG, Jorge Serna, la seva dedicació i al Cuplev aquest reconeixement. Gràcies.